Benvinguts. Benvinguts a la jornada d'aproximació de les ciutats intel·ligents. Durant la jornada d'avui el que comentarem una mica és bueno, comentar aquest concepte de ciutat intel·ligent, en què consisteix, com s'ha generat. Plantejarem els casos d'ús i després tindrem la intervenció de tres ajuntaments, el de Lleida, Vilaseca i Mollerussa, on ens parlaran de casos d'èxit als seus municipis, on podrem veure com el desplegament d'innovació tecnològica pot ser utilitat per la resolució de reptes de ciutats i pobles. Vale? Jo sóc en Martín Ferrer, sóc Project Manager de la Fundació d'OSCAT i faré una mica tant de moderador de la sessió com també faré la primera part d'aquesta jornada amb l'aproximació a la introducció a les ciutats intel·ligents. Vale? Comentar-vos, podeu fer servir l'apartat de preguntes i respostes per fer les vostres consultes. Jo les llegiré a cada panelista i anirem resolent els dubtes que sorgeixin. I ara un descans de 10 minuts, després de la primera part de la presentació, sobre l'hora i mitja, i després continuarem amb la segona part. Vale? Llavors, bueno, comparteixo pantalla per aquesta primera presentació. Bueno, suposo que la veieu bé, si no, bueno, em poseu pel xat si hi ha algun problema. La primera sessió parlarem una mica de la introducció a les ciutats intel·ligents, on comentarem primer l'estat de les ciutats actualment, en quin marc ens trobem, quins reptes poden haver-hi, marcs globals de cooperació entre elles, quins reptes urbans es plantegen sota aquesta realitat. Després, bueno, ja entrarem una mica més en el concepte de ciutat intel·ligent, quina relació hi ha amb les dades, límits que pot tenir o reptes que poden haver-hi, enfocs i models d'aquest model de planejament urbà. Vale? Llavors, actualment les ciutats, on ens trobem? Quina és la realitat urbana ara mateix? Doncs bé, més del 50% de persones ara mateix viuen a les ciutats, un 56% en concret, però la distribució tant de riquesa com de territori és molt més desigual que això. Tenim que el 80% del producte interior brut es genera a les ciutats, o sigui, són els grans focus de moviment econòmic a nivell mundial, però tot i això només representen el 2% del total de la superfície. Llavors ens trobem que són grans elements de tracció, de moviment, d'innovació i de generació de capital, però amb molt poc espai. Això fa que es puguin generar una sèrie d'implicacions que s'han de tenir en compte i s'han de generar solucions a aquests reptes que ara veurem. La foto estàtica no és només important, sinó també l'evolució d'aquesta realitat urbana, que és una mica que trobem aquest gràfic sobre el que veiem de l'evolució de la població a les ciutats, on veiem que, per exemple, és una evolució exponencial dels anys 1600 a 1800, gairebé 200 anys, va haver un creixement molt petit de la població urbana, però ens veiem que del 1900 a l'actualitat potser s'ha quintuplicat aquesta quantitat de gent que viu a les ciutats, amb perspectives de que de cara a l'any 2050 més del 75% de la població mundial visca a les ciutats, ja sigui tant per la urbanització de lo rural, o sigui, tant generar nous nuclis urbans com el desplaçament de les poblacions cap als nuclis ja existents i l'enfortiment d'aquests nuclis. Vale? Llavors, ens trobem que les ciutats cada vegada tindran més força, més concentració de gent, però que hi ha més capacitat de decisió, però que hauran de reenfocar la seva forma d'estructurar-se per tal de respondre a aquestes noves realitats. Vale? Com a impacte d'aquest gran procés d'urbanització que ha hagut els últims anys, trobem algunes dades que crec que són de molt interès en la concentració de la ciutat a nivell d'activitat humana. Per una banda, tenim que el 66% del consum d'energia es du a terme a les ciutats, igual que el 70% de la generació d'emissions de gasos d'efecte hivernacle. L'ús de sol urbà augmentarà fins a un 50% cap a l'any 2030, però ens trobem que aquestes zones moltes vegades no es troben a les condicions òptimes a nivell de resiliència
sobretot a nivell de canvi climàtic. Amb aquesta estadística molt interessant també de que 1 de 4 persones viuen en zones de risc d'inundació i que bueno, gairebé 1.000 milions de persones estan en un estat de pobresa a zones d'assentaments informals urbans, o sigui, a zones periurbanes, on ens trobem cert tipus d'assentaments que bueno, no estan del tot reglats. Totes aquestes dades són del Banc Mundial. ¿Vale? Sota aquest marc i aquesta realitat, ens hem trobat que hi ha moltes agendes i molts marcs globals de cooperació internacional per tal de poder afrontar-ho de forma unificada, ja que són reptes que s'han de tractar de forma conjunta, no es poden tractar de forma individual. Evidentment, els objectius de desenvolupament sostenible que tant coneixem i que els famosos ODS, que marquen els pilars sota els quals s'han de marcar les actuacions, i després un conjunt d'agendes urbanes sobre cada escala de governança. Tenim des de la Unió Europea, Espanya, Catalunya, la de la ONU. Llavors, aquí tenim un conjunt de regles, de marcs, de línies de treball que també són molt útils a escales més municipals i regionals, ja que marquen una mica les línies i les tendències que s'han de seguir per estar alineats amb els objectius de desenvolupament. I no es parteix de zero, sinó que ja tenim una sèrie d'experiència que podem fer servir com a marc de referència per el desenvolupament de projectes estratègics o definició d'accions que s'hagin de dur a terme a escales més locals. Una mica el que recull tot aquest conjunt de cooperacions de marcs de cooperació internacional són els reptes sobre els quals hem de treballar ara mateix, que giren al voltant de l'emergència climàtica, desigualtats socials, alteracions econòmiques i atur, grans canvis demogràfics per tot aquest augment de població que viu a les ciutats, sobretot en països en vies de desenvolupament, on estan fent aquest canvi que potser a Europa es va fer durant el segle passat. Llavors, tota aquesta realitat de reptes urbans, el que ha derivat és un conjunt de models de planificació urbana nou sobre el qual es volen tractar aquests reptes. Aquests models hi ha moltíssims, aquí he posat uns dels principals, en els quals tenim la ciutat de proximitat, l'urbanisme tàctic, les ciutats intel·ligents, que són on centrem avui, i la ciutat circular. Cadascun d'aquests marcs el que busca és resoldre una sèrie de reptes en base a com es planifica la ciutat. S'han d'entendre de forma complementària, no de forma estanca, i són clau per treballar aquests reptes. ¿Vale? Llavors, centrant-nos més en l'aspecte de ciutat intel·ligent, que és el que hem vingut a parlar avui, és un concepte que ha anat evolucionant de forma considerable a mesura que ha passat el temps, i ha passat d'un concepte més institucional, tecnòcrata, fins i tot molt enfocat en empreses. Les grans empreses, sobretot fa 20 o 15 anys, són els principals que han promogut aquesta voluntat de posar tecnologia a les ciutats. Tot això ha anat derivant a una definició una mica més democràtica. ¿Vale? O sigui, al principi tenim un enfoc molt més sectorial, on les àrees principals on es vol involucrar la ciutat intel·ligent, el concepte de ciutat intel·ligent, és l'energia, el transport i les telecomunicacions, i optimitzar aquests serveis mitjançant la tecnologia. Ara mateix, el que es planteja a nivell de ciutat intel·ligent és crear una infraestructura capaç d'interconnectar totes les parts del sistema complex que representa la ciutat. ¿Vale? Des de la infraestructura física, la digital, la social, infraestructura de negocis, i la intenció és elevar la intel·ligència col·lectiva a la ciutat. ¿Vale? Llavors, passa d'un enfoc molt més tancat, molt més pensat en la tecnologia, en diversos sectors, a un enfoc molt més ampli i complex. Intentar aterrar aquestes definicions a unes implicacions més concretes o que poden ser accions més distingibles d'entre projectes de ciutat intel·ligent, a qui he anomenat uns quants, evidentment això és molt més ampli, això també ho veurem una mica més endavant amb les presentacions de casos d'ús. Però, per exemple, tenim el desplegament d'infraestructura per obtenir dades de la realitat de la ciutat. Aquí faré una mica d'èmfasi més endavant, però després construcció d'estructures digitals per aportar valors a les dades, sistemes de control automàtic de serveis municipals, electrificació del parc de mobilitat urbana, promoció de processos participatius mitjançant l'utilització de plataformes digitals. Aquí ja trobem un aspecte més social, democràtic, en el qual veurem que la tecnologia sigui un potenciador per
que bueno, fer una forma de governança més horitzontal a les ciutats. I després, bueno, la digitalització de l'administració pública per millorar l'eficiència de la mateixa. Vale? Com a punt central dintre de les ciutats intel·ligents tenim les dades. Les dades són el que actualment s'entén com l'actiu màxim de les ciutats i que permet conèixer la realitat en temps real del que està passant de forma el més objectiva possible, plantejar accions i polítiques concretes, ja, i sobretot a nivell estratègic. O sigui, l'enfoc de ciutat intel·ligent està molt enfocat dintre del marc estratègic, de com podem entendre millor la ciutat, el que està passant, per poder fer accions concretes en benefici de la ciutadania. Vale? Aquesta ha de ser, evidentment, una visió holística, emmarcada dintre de diverses planificacions urbanes i que tingui en ment una sèrie de sectors diferents, perquè, evidentment, l'urbà, la ciutat, contempla la interconnexió de moltes disciplines o molts sectors, molts àmbits, que són els que hem detectat aquí. Evidentment, tot això es pot ampliar, es pot disseminar, però aquests són els principals que hem trobat dintre de les accions de ciutat intel·ligent, que pot ser medi ambient, energia, govern obert i digital, mobilitat, comerç i turisme, serveis i serveis socials, residència i seguretat i agricultura i ramaderia. Són un conjunt de sectors que poden definir més o menys l'activitat a les ciutats. És important també entendre les limitacions que pot tenir les ciutats intel·ligents a l'hora de plantejar aquestes implementacions. Hem detectat o hem definit tres principalment. Per una banda, les barreres socials. És clau entendre que tot el desplegament tecnològic i de coneixement, sobretot que es genera amb aquest tipus de model, és clau que la ciutadania i fins i tot el sector privat, estigui molt al dia i educat del benefici que aporta. Per tant, tenir una ciutadania educada, tenir processos d'informació oberts, formacions en tecnologia, etc., és clau per tal de no generar un model top-down on les administracions tinguin aquest coneixement i no el comparteixin, sinó que la ciutadania pugui fer servir tota aquesta informació que es genera i iniciar els processos de cocreació de la ciutat que també parlarem una mica més endavant. Llavors, tota aquesta part de formació i coneixement és tan important com el desplegament de tecnologia en si mateix. Després, anem a una banda una mica més tècnica, que és tota la part d'estructura de dades, que també és clau tenir en compte a l'hora de plantejar un projecte de ciutat intel·ligent, ja que el flux de dades que genera entre sistemes és essencial i el valor de les dades històriques s'assegura si la informació està ben documentada i emmagatzemada. Què volem dir amb això? O sigui que és molt important que les dades no només es generin, sinó que s'identifiquen bé, que tinguem clar d'on surten, quin és el seu context i que siguin capaces d'interconnectar-se entre elles. No generar dades de forma individual i que no puguin relacionar-se, sinó que siguin dades estandarditzades, obertes i que a més puguin compartir-se entre elles per tal que es puguin generar creuaments d'informació i poder extreure conclusions de forma eficient. ¿Vale? Ja que, com hem parlat anteriorment, la realitat de la ciutat és una realitat complexa, holística, on hem de tenir en compte una sèrie de realitats per poder entendre la forma correcta. Finalment, tenim el punt de barreres econòmiques, on, evidentment, la realitat de cada ciutat i cada territori és diferent. És clau intentar generar processos de cooperació per tal de que la major quantitat d'entitats del territori puguin accedir a aquests processos d'innovació tecnològica i d'implementació tecnològica i no quedar-se enrere respecte a aquelles ciutats o zones que tinguin més capacitat d'assolir o implementar aquests sistemes. ¿Vale? Bueno, una mica en aquest sentit, sí que trobem aquestes estratègies més a nivell territorial que busquen generar una democratització o una estandardització d'aquestes implementacions. Vale? Aquí volia fer un parell de punts una mica més abstractes, però que crec que també mostren la realitat o la complexitat de ciutats intel·ligents. Per una banda, que són projectes que normalment interconnecten diverses àrees o diverses xarxes,
I aquí ho he volgut exemplificar amb un cas que també comentarem una mica més endavant, que és, per exemple, un servei de transport a demanda a un entorn urbà s'interrelacionen tres xarxes diferents que s'han de tenir en compte per tal que el projecte sigui exitós. Per una banda, s'ha de tenir en compte la densitat urbana, és a dir, la part morfològica de la ciutat, o sigui, la realitat física. Per altra banda, la xarxa de control de la plataforma digital, que crec que és el que ens ve més al cap quan pensem en projectes de smart cities, de ciutats intel·ligents, que és aquesta part com més digital. Però hem d'entendre que no és un aspecte que està sol per si mateix, sinó que s'interconnecta amb la realitat física i amb les persones que la fan servir. Vale? Llavors, aquest conjunt, aquesta tríada de xarxes i la seva correcta interconnexió és el que fa que el projecte pugui ser exitós. Perquè, per exemple, si plantegem un projecte de transport a demanda i no es dimensiona bé per una certa densitat, és possible que els trajectes siguin molt llargs, no siguin eficients, si no hi ha suficients consumidors que ho volen fer servir. Llavors, tota aquesta realitat és el que fa que després el projecte pugui ser exitós, no només la part d'implementació digital. Vale? I, evidentment, per poder potenciar aquest efecte xarxa amb totes aquestes capes de realitat, l'obertura de dades i el coneixement per part de sector privat i de la ciutadania és clau. Quan més, evidentment, no totes les dades poden ser obertes, ni totes poden estar a l'abast de tothom, però sí tenir bons conjunts de dades amb fàcil visualització i a l'abast de tothom permet que la ciutadania i els membres, els actors dels projectes urbans, que no només són l'administració pública, puguin adoptar de forma correcta i detectar les necessitats que siguin clau. Llavors, aquí us presento un que és el portal de dades obertes de la Generalitat, però cada vegada trobem més portals de dades obertes a escala municipal on es vol mostrar la realitat disseminada d'aquestes zones urbanes. Vale? Una mica remarcant el que hem parlat anteriorment és l'evolució o el canvi de perspectiva de la ciutat intel·ligent tradicional. Molt enfocada en la implementació massiva de tecnologia, intervencions més dures, més infraestructura, on el principal era la tecnologia per utilitzar un servei, però molt centrat en aquesta tecnificació, hi ha un fort lideratge de les administracions i fins i tot també de certes empreses privades amb interès d'implementar aquesta tecnologia. Ara passem a un enfoc més cooperatiu, on es vol integrar la tecnologia com un mitjà per potenciar certs aspectes d'elements analògics, com pot ser aquesta part com més de democratització de processos participatius, etc., on es volen plantejar intervencions holístiques, o sigui, que abarquen un mateix projecte, una sèrie de conjunts de dades, de sectors, i on la ciutadania es posa molt més al centre, on es vol fer partícip i protagonista de les intervencions que es facin a la pròpia ciutat. Una mica també com a overview, ja per finalitzar, entendre que això és un moviment global que cada vegada és més important i que porta temps ja agafant força. Aquest és un informe que es va fer fa uns anys, no és tant per mostrar la realitat ara mateix de com està l'estat de les ciutats intel·ligents, sinó per veure una mica la diversitat de com aquest enfoc pot treballar diverses realitats en base a les necessitats de cada ciutat, perquè cada ciutat té principals reptes en base a la seva situació. Vale? És un informe aquest que es va fer el 2014, si no m'equivoco, i que mostra bàsicament cinc ciutats que tenen diferents enfocs, i justament és aquí on em vull centrar, no tant en les dades realment, sinó, per exemple, la diferència que trobem en Manchester, que vol centrar-se molt en smart living, processos socials i economia, però no tant en mobilitat, però, per exemple, Helsinki, que si vol implementar de forma molt clara processos de mobilitat intel·ligent, o Viena, que la part ambiental és clau pel desenvolupament dels seus plans de ciutat. És una mica aquest enfoc multisectorial que veiem que en funció de la realitat de cada ciutat es pot adaptar. Vale? I això és molt important a l'hora d'entendre la mobilitat de polítiques urbanes, entendre primer molt bé la realitat que s'està vivint i després poder fer tota la implementació.
Aquí trobem altres exemples, com pot ser Copenhague o Amsterdam, que, insisteixo, són altres enfocs o es troben altres necessitats. Aquí, fins aquí més o menys és aquesta introducció al concepte de ciutat intel·ligent. Sé que potser aquesta part ha sigut una mica més abstracta o més conceptual, però la intenció era com aterrar de què estem parlant, què són les ciutats intel·ligents, de d'on sorgeixen i què busquen. I a partir d'ara el que farem serà aterrar una mica més en casos d'ús a Catalunya, també comentat pels protagonistes, i parlar una mica de les estratègies que s'estan fent servir aquí per implementar tota aquestes realitats. Vale? Així que, bueno, més o menys fins aquí aquesta primera part. També, bueno, el meu contacte, en cas que tingueu qualsevol dubte de respecte a aquest tema o altres. I bueno, comentar-vos que això, jo soc, ja ara s'explicarà una mica més en profunditat, però tot aquesta presentació està direccionada pel programa de la Generalitat de Laboratoris d'Innovació Local, que el que busquen és justament aquesta voluntat de promoure la innovació tecnològica arreu del territori. Després entrar una mica més en profunditat en què consisteix aquest projecte. Vale? Llavors, bueno, deixo de compartir. Veig que tinc una pregunta aquí del Jordi Ortuño. Sí, Jordi, es compartiran les presentacions. Bueno, tot això quedarà gravat al canal de YouTube i es compartiran les presentacions més endavant. Vale? Vale, doncs, bueno, ara us dono pas a l'Arnau Sala, que és el meu company de la Fundació d'USCAT, que ara us presentarà diversos casos d'ús que s'han fet aquí a Catalunya per a ciutats intel·ligents i que permetrà aterrar una mica més els conceptes que hem introduït. Llavors, bueno, endavant, Arnau. Hola, bon dia a tothom. Bueno, com deia Martín, soc company seu treballador de la Fundació Idescat i en concret d'aquest projecte que anomenem Laboratoris d'Innovació Local, promocionat i dins de l'estratègia de digitalització de la Generalitat de Catalunya. El Martín ha fet una introducció més teòrica, no, Martín? Més genèrica, diguem-ne, i ara intentarem aterrar-ho una mica parlant dels casos d'ús concrets de ciutats intel·ligents a Catalunya. Més endavant ja seran els propis responsables de diferents projectes que us explicaran doncs, en concret el que han fet i les conclusions dels projectes que han dut a terme a les seves ciutats. Vale. Bueno, aquest és l'índex de la meva presentació, que parlaré una mica d'innovació pública en general, concepte de Smart Region, és a dir, sortint una miqueta de les ciutats, parlar de quatre o cinc projectes en concret de Smart City a Catalunya i els pilots que hem dut a terme al laboratori. La importància de la innovació pública com a general, com a traccionador d'innovació, doncs suposo que és fàcil d'entendre, no? Crec que és important que la innovació es traccioni des d'un àmbit públic i no purament pel benefici d'entitats privades. Llavors, el que tractem de fer des d'aquest servei de la Generalitat de Catalunya i el que hauríem de tractar de fer tots els treballadors de l'administració pública catalana és atacar reptes des d'un punt de vista innovador, tecnològic, però pel bé del ciutadà. Bé, aquí tenim un seguit de punts. Innovació pública com a motor pel creixement futur i part central de les estratègies europees, alineat amb totes les directrius de la Comissió Europea. Augment dels avantatges per a la ciutadania tant a nivell ambiental com social, amb nous enfocs per aconseguir solucions que siguin més eficients en les necessitats públiques, utilitzar els recursos de contractació pública, hi ha ajudes diferents de les diputacions, de l'Estat, etc., per mobilitzar i dinamitzar els sectors d'innovació i plantejar-nos doncs, noves necessitats per part de les administracions locals i mètodes per a poder avaluar aquestes solucions. El que comentava, si bé al principi hem parlat una miqueta més amb una introducció teòrica de les ciutats, ara el que us volíem introduir era el concepte de regions, smart, no tant de ciutats intel·ligents.
Per què? Bueno, aquí teniu cinc de les principals raons que han fet famós, diguem-ne, aquest concepte últimament, aquest concepte de regions intel·ligents. Bàsicament, els cinc van alineats en l'àmbit de la descentralització de l'activitat tecnològica. El que es pretén és que diguem-ne, els projectes de ciutats intel·ligents i el benestar del ciutadà pugui venir desenvolupat i pugui venir afectat independentment d'on visqui a dintre d'un territori concret com sigui Catalunya. És a dir, treure una miqueta tota la innovació tecnològica de Barcelona i portar-la al territori per millorar el benestar, òbviament de les zones rurals, molt lligat també al que hem vist els últims anys degut a la pandèmia, que molta gent, o hi ha gent que surt de les ciutats, o hi havia afectació sanitària en zones doncs, fora de les ciutats i s'havien de millorar. Doncs això ha sigut una miqueta la llavor que ha dut a terme, que ha fet sortir aquesta filosofia de regions smart. En línia d'això, en línia de treure la innovació tecnològica de les principals ciutats i dur-la a altres àmbits i a altres zones del territori, doncs us volíem comentar cinc projectes en concret que s'han dut a terme a través dels laboratoris d'innovació local, que insisteixo, és una iniciativa promoguda per la Generalitat de Catalunya, per promoure doncs això, la innovació tecnològica al territori. Aquestes són diferents, a la banda esquerra veieu diferents tecnologies o diferents TDAs que s'han utilitzat amb aquests pilots, des d'IoT, intel·ligència artificial, Big Data, GIS, plataformes digitals avançades o aplicacions mòbils. N'hi ha moltes més, hem treballat en molts projectes doncs, que s'utilitzava temes de ciberseguretat, temes de drons, etc. Però bé, aquests són els principals que acostumen a afectar els projectes de ciutats intel·ligents. El primer projecte que us volíem presentar o del que volíem parlar com a exemple d'èxit, podríem dir, és un transport flexible a demanda en un entorn rural, com pot ser Calaf. Era una plataforma que permetia establir rutes en temps reals per satisfer les demandes dels usuaris. És a dir, es van donar compte que hi havia una necessitat puntual de transport públic, però que era variable segons les hores del dia, etc. Llavors, el que es va desenvolupar és un software per gestionar tota aquesta flexibilitat en la demanda i que fos un transport públic eficient i rentable. Aquest projecte ja s'ha acabat i s'ha incorporat com un servei fix, amb continuïtat. Per tant, això denota, diguem-ne, l'èxit del projecte en si. És un projecte que va sortir d'una altra iniciativa de la Generalitat que s'anomena Challenge amb l'administració pública, on bàsicament el que es fa en aquest projecte del Challenge és analitzar reptes i problemàtiques de l'administració pública en concret i intentar donar sortida mitjançant startups i empreses petites tecnològiques catalanes. A partir d'aquí es va ficar la llavor per a realitzar doncs, aquest pilot en el laboratori d'innovació local. El laboratori d'innovació local, que insisteixo, és el projecte promogut per la Generalitat de Catalunya, el que intentem és doncs, gestionar i promoure pilots al territori. És a dir, que sigui un benefici tant per l'administració pública local que pugui testejar, pugui provar una tecnologia innovadora per solventar reptes o problemàtiques que pugui tenir, com per les empreses privades que puguin provar els seus desenvolupaments en un entorn real, en un entorn que moltes vegades els hi resulta de difícil accés. Aquí, Amau, només com a complement, sí, a la presentació anterior, comentar que aquest servei s'ha inclòs entre l'estratègia Click.cat i que marca una mica la relació que existeix entre totes les iniciatives que comentaves, tant els laboratoris d'innovació local, els Challenge i Click.cat, com aquestes estratègies que havíem parlat de Regió Smart per intentar promoure de forma conjunta la innovació a nivell territorial. O sigui, que són
el joc aquest entre totes aquestes estratègies. Bueno, si totes aquestes estratègies cauen a sota el que li diem, no? El paraigües o l'estratègia de digitalització per part de la Generalitat de Catalunya. Hi ha una coordinació territorial perquè entre elles es puguin retroalimentar i acabar duent a terme doncs, pilots, que els diem pilots, projectes d'èxit. Un pilot és un pilot, però quan acaba amb un model de contractació, quan acaba establint-se com un servei fixe, doncs ja entenem que ha estat un projecte d'èxit. El següent projecte del que us volíem parlar és amb el municipi de Vilaseca. És un projecte que sobretot utilitza tecnologia Big Data i està englobat en l'àmbit de comerç i turisme i tracta doncs, de la monitorització de l'activitat turística municipal. Al final, el que volia saber l'Ajuntament era com es desplaçaven els turistes per dintre del municipi i el que es fa és fer un tracking via telèfons mòbils per entendre doncs, això, doncs, com es mouen els turistes i després poder dimensionar doncs, temes de mobilitat, temes de seguretat, etc. adequadament. És un projecte que actualment encara està en execució i és un projecte que s'ha afegit, diguem-ne, a la proposta de Vilaseca per accedir a uns fons Next Generation dintre de doncs, un projecte molt més gros que implica molts altres àmbits, diguem-ne, de la ciutat. Afegiràs alguna cosa, Martín? No? No, de moment no. Aquí jo crec que és això. O sigui, bueno, ja sap una mica també el que comentava abans de les dades com a principal actiu dintre dels projectes de ciutat i la importància que tenen dintre de la planificació una mica estratègica. Llavors, aquest projecte cau una mica amb aquesta intenció de promoure aquest coneixement més objectiu de la realitat del municipi. El següent, que és una mica més tecnològic o una mica més especial, potser, és en Barberà, en concret amb el polígon de Can Sabatella del Nos Barberà. És un projecte d'Internet of Things en l'àmbit de la mobilitat, en concret del vehicle connectat. El que es va desenvolupar és una sèrie de... Es van desplegar una sèrie de sensòrica pel polígon, i es van estar fent proves de vehicle connectat, fent circular un vehicle per aquest polígon i veient doncs, que les comunicacions de salt de node a node eren fructíferes i eren bones. Tant el propi polígon tenia interès en saber i en conèixer una miqueta més aquesta tecnologia de futur, de la que ja es parla molt, i entendre aviam com, doncs, com hi podien tenir accés en un futur i com podien gestionar doncs, les instal·lacions d'aquesta sensòrica, com s'havia de decidir segons els operadors, etc. Com per la pròpia entitat privada, que el que volia era, òbviament, com dèiem, provar i testejar la seva tecnologia en un entorn real. Per tant, al final és una sessió d'espai de proves perquè el polígon i perquè l'Ajuntament guanyi know-how en el tema i, insisteixo, comenci a establir relacions amb empreses d'aquest any. Sí, tal qual. Aquí crec que aquest projecte té una perspectiva una mica més tecnològica, no? O sigui, més de sí. Donar també pas a les ciutats com a hubs per promoure la innovació i veure qui, més endavant com això es pot implementar d'una forma com més massiva. No? Sí, el que passa és que, clar, tenia molt sentit a fer-ho al polígon perquè justament el polígon és un punt clau, no? És un node de mobilitat dintre del municipi. En el que no viu molta gent, sinó que entra molta gent, surt molta gent i hi ha intercanvi doncs, de mercaderies durant tot el dia. Llavors, és interessant que la gent que gestiona aquest polígon i que ha de gestionar la realitat i el futur i les infraestructures d'aquest polígon comencin a entendre com serà la mobilitat del futur, per dir-ho d'alguna manera, o les principals variables de la mobilitat del futur. El següent projecte del que volíem parlar és, al final són exemples de projectes. És un projecte que heu de terme Manlleu, també de IoT, en l'àmbit del medi ambient. Manlleu ha desplegat una xarxa LoRa pròpia, una xarxa LoRa és una xarxa de telecomunicacions amb una sèrie de característiques. Bàsicament és una xarxa de telecomunicacions habitualment de poc abast, és a dir, a la que té accés un municipi. És una xarxa de telecomunicacions amb baixa latència
i per tant amb baix consum, és a dir, no poden transmetre dades de grans volums, però això el que fa és justament que tingui un baix consum. I, bueno, i la característica potser principal és que no depens d'un operador extern, sinó que són xarxes que són tan barates que acostumen a ser infraestructura pròpia de la pròpia ajuntament o de la pròpia entitat i acostumen a tenir un manteniment molt senzill, per tant acostumen a dur a terme aquest manteniment als propis ajuntaments o les pròpies entitats. Vale? Llavors tens una independència, diguem-ne, dels operadors i de quotes que et puguin pujar o no, tots els operadors de telecomunicacions. Manlleu va desplegar aquesta xarxa alhora i llavors el primer cas d'ús per a utilitzar-la que va dur a terme va ser el cas d'ús que es va dur a terme amb aquest pilot, que era instal·lar a la ciutat una sèrie de sensòriques per anàlisi de contaminació de qualitat de l'aire. Tots sabem que hi ha diferents estacions meteorològiques doncs, distribuïdes pel territori català, el que passa que són estacions molt, molt cares. Generalment la Generalitat de Catalunya, de fet, és la propietària d'aquestes estacions, però a vegades els municipis tenen necessitats de conèixer la realitat dintre del seu municipi, és a dir, no només conèixer una estació meteorològica propera o interna al municipi, sinó saber en detall doncs, per quins carrers, en quins moments, etc. hi ha doncs, més o menys contaminació. I aquesta sensòrica, que no és de gran valor econòmic, pot ajudar-nos a això. Potser té uns ratios, uns offsets de fallos, diguem, diferents que les estacions meteorològiques oficials, però et pot donar una idea de quins punts de la ciutat, en quins moments hi ha més o menys pol·lució. Llavors, el que es van instal·lar són doncs això, diferents sensors pel municipi i es va avaluar que la comunicació via aquesta xarxa de telecomunicacions LoRa fos eficient i fos suficient per a gestionar la sensòrica de qualitat de l'aire. És un projecte, com veieu aquí, que encara es troba en fase d'execució. I, de fet, és un projecte que va estar cofinançat gràcies a unes ajudes de la Diputació de Barcelona. El propi municipi de Manlleu va veure que la Diputació de Barcelona donava ajudes per comprar hardware en temes tecnològics, va demanar ajuda a la Diputació de Barcelona i van obtenir finançament per desenvolupar aquest projecte. És una mica el que comentava abans, que moltes vegades hi ha ajudes tant de fons estatals com fons europeus per desenvolupar projectes de ciutats intel·ligents o digitalitzar al final els entorns. El que passa que o no ho sabem o ens costa accedir-hi o no tenim el projecte en ment en aquell moment per aplicar-hi. Però d'ajudes n'hi ha, de possibilitats n'hi ha i el que hem de fer és una miqueta d'entremà entre tots per anar en aquesta direcció. L'últim projecte del qual us volíem parlar és a Rubí. És un projecte que titulem Optimització de consums energètics mitjançant intel·ligència artificial. Ja ho diu el títol, s'utilitza la intel·ligència artificial en l'àmbit de l'energia, bàsicament per eficienciar doncs el consum en tots els edificis municipals. Al final el que es va desenvolupar és una capa de software que treballa directament amb els programes de gestió de l'energia de l'Ajuntament de Rubí i doncs, facilita una sèrie de paràmetres per poder ajustar doncs, tots els climes en aquests edificis i reduir la despesa en energia. Per tant, és una solució encaminada també cap a millorar el medi ambient, no només l'economia, sinó també el medi ambient en aquest municipi. És un projecte que ja s'ha acabat i l'Ajuntament, com que ha vist que les despeses veien reduïdes en aquest àmbit, doncs es troba en fase de contractació. Volen seguir amb aquest servei d'anar endavant i, per tant, torna a ser un projecte exitós que comença com un pilot en el que l'entitat privada es veu beneficiada per poder testar la seva tecnologia en un entorn real, amb edificis municipals als que no tindria accés. L'Ajuntament també es veu beneficiat per provar i testejar la tecnologia, veure si realment pot reduir el consum i, per tant, la despesa en aquest àmbit. I com que quan es tanca aquest pilot els dos estan contents, doncs es converteix en una contractació ja pública per part de l'Ajuntament.
Bueno, fins aquí us hem explicat cinc tipus, estils de pilot que gestionem des del Laboratori d'Innovació Local. Ara us fem amb el Martín una remarca, una miqueta de què és el Laboratori d'Innovació Local. És el que us dèiem, eh? Hi ha una estratègia per part de la gent de Catalunya per digitalitzar el territori. Hi ha diferents projectes que es llancen o es promouen. Un d'ells és aquest dels Laboratoris d'Innovació Local. Des dels Laboratoris d'Innovació Local el que tenim, el que som, és una sèrie de persones que volen promoure la digitalització de, sobretot, els municipis de Catalunya. Com ho fem? Tenim, sobretot, tres línies de servei. Una és l'assessorament pur i dur, el que estem per això el Martín també us ha donat el correu abans, estem disponibles per vosaltres per ajudar-vos amb el que sigui, amb el que puguin arribar els nostres coneixements. Som treballadors de la Fundació Idescat, per tant, la Fundació Idescat som un centre de recerca de telecomunicacions amb més de 200 treballadors, on hi ha un departament de recerca molt gran al que tenim accés. Per tant, en aquesta línia d'assessorament, nosaltres tenim accés a experts en la matèria perquè ho resolguin, per exemple, dubtes tècnics que puguin sortir als departaments d'innovació dels municipis o als departaments d'informàtica més tècnics dels municipis. Si és que heu de fer alguna contractació o si és que teniu dubtes vers quines tecnologies o quines solucions heu d'optar. La segona línia de servei amb la que treballem és la de gestió de pilots. És una miqueta això el que us he introduït ara. És entendre les reptes i les problemàtiques d'un ajuntament, donar-vos opcions d'empreses que puguin fer pilots gratuïts o no gratuïts, això ja es tracta en la definició de l'abast del projecte, per resoldre aquestes problemàtiques i perquè vosaltres pugueu provar diferents tecnologies, aviam si realment doncs, arriba a bon port. Com que dintre d'altres projectes que participen en aquesta iniciativa de digitalització del territori, gestionem clústers tecnològics de Catalunya amb entitats privades, de drons, de ciberseguretat, d'IoT, etc. Tenim coneixement de l'ecosistema TIC català. Llavors, el que podem fer és readreçar-vos cap a empreses TIC que us puguin donar serveis, us puguin donar sortida doncs, en aquestes problemàtiques. I una altra de les línies amb les que acostumem a treballar és amb l'ajuda en temes de licitacions. Ens hem adonat els últims anys doncs, que hi ha molts municipis que quan han de fer licitacions noves doncs igual no estan al dia dels últims canvis tecnològics o dels últims, doncs, de les últimes tendències en l'àmbit. I llavors el que hem intentat és formar-nos una miqueta per poder ajudar doncs, aquests municipis que fan licitacions i que potser no tenen una capacitat personal, una plantilla, diguem-ne, tan extensa com per tenir coneixement i poder aplicar doncs, el que nosaltres diem, per exemple, clàusules smart, que totes les licitacions que surtin en àmbit local doncs, tinguin certes clàusules que impliquin que el servei es pugui connectar amb una plataforma de ciutat si el dia de demà aquest municipi integra una plataforma de ciutat, que les dades recollides per les entitats privades, per les entitats licitadores, doncs, han de ser propietaris de l'Ajuntament, les dades públiques, etc. etc. Aquests tres són els tres serveis bàsics, no, Martín? Dels que habitualment parlem. Sí, sí, correcte. Jo crec que com, o sigui, per englobar tot això, al final la idea és ser una mica el vostre partner tecnològic en cas de voler promoure projectes d'innovació tecnològica, en cas que hagin dubtes respecte a qualsevol tecnologia. I ja, potser si dintre de casa falta una mica aquest background, doncs sempre podeu adreçar-vos a nosaltres i tenim molta flexibilitat a l'hora dels serveis que podem donar. I és una mica l'intenció de poder ser la referència en aquest sentit, en tot el que ve a dir l'Arnau que podem fer. O sigui, jo crec que la idea és aquesta, ser una mica el partner tecnològic a nivell territorial de l'administració local. Molt bé. Doncs fins aquí no he vist si hi havia alguna pregunta o no, però... Sí, aquí, bueno, ja també crec que puc donar resposta. L'Eduard Invert comentava, l'Arnau, hi ha alguna experiència de transport a demanda en el marc de transport públic urbà, no interurbà? O sigui, crec que es fa referència al cas del que el que hem comentat és entre municipis, com és el cas de Calaf. Aquí hi han hagut alguns casos, Eduard, dintre de Barcelona.
s'han fet a algunes zones, com pot ser la zona de Montbau, de Vall d'Hebron, el Ferrol i Galbany. També crec que a Vallirana es va fer una prova durant l'any 2020 i es va presentar. I, bueno, si no m'equivoco, també aquí a Arnau han hagut alguns a nivell polígons on es volia apropar bueno, els treballadors a les empreses que treballaven fora i es va fer servir el sistema de transport de demanda per donar resposta a aquest servei. Sí, el que passa que suposo que això ja no seria urbà. L'Eduard deu voler dir més cap a de la ciutat cap al dintre, diguem-ne, i no cap a fora. Òbviament, normalment, quan parlem de transport sota demanda, habitualment els projectes són més de la ciutat cap a fora que no pas de ciutats cap a dintre. Però sí, n'hi ha hagut, recordo, puntuals, projectes puntuals. Recordo un projecte, per exemple, amb el tema del Primavera Sound, aquí a Barcelona, de transport doncs, públic sota demanda, en la que doncs, la gent que volia anar al festival demanava amb preavís on estava i com que sabien l'objectiu final, diguem-ne, que era arribar al festival, doncs el propi transport doncs, feia una ruta adaptada a aquestes necessitats. La ruta que tu dius també, de Vallirana, que al final es va acabar convertint, crec, en una contractació fixa, el que va ser que sí que crec que era més fora de la ciutat. Bé, bueno, això ja seria tractar-ho directament amb les entitats privades que acostumen a dur a terme aquests projectes i segur que ells han tingut experiències en l'àmbit i ens podrien recomanar o no tot la idoneïtat d'aquests projectes. Tot seria parlar-ho, Eduard. Totalment, totalment. Bueno, espero que així queda resposta la pregunta. I, bueno, moltes gràcies, Arnau. Jo crec que també ha sigut bastant clau aquesta presentació per aterrar tot el que hem parlat al principi dels conceptes de ciutat intel·ligent. Vale, doncs, si us sembla bé, ara farem un descans d'uns 10 minuts abans de donar pas als tres projectes tant de Lleida com de Vilaseca com de Mollerussa. Llavors, això, tornarem d'aquí 10 minuts, a 32, ens tornem a connectar i ja donaré pas a Laura Sunyol, que és coordinadora d'Organització i Polítiques Digitals de l'Ajuntament de Lleida, que presentarà un projecte de detecció d'abocaments de forma automàtica amb imatges de satèl·lit, que crec que és molt interessant per, bueno, un cas més d'aquests que hem comentat. Llavors, bueno, ens trobem ara d'aquí 10 minuts. Gràcies. Ara amb la segona part del curs. Com hem comentat, ara el que parlarem serà de casos en concret presentats per cadascun dels municipis i el primer cas que presentarem és el de Lleida. La ponent serà la Laura Sunyol, coordinadora d'Organització i Polítiques Digitals de l'Ajuntament de Lleida. T'ha de comentar-vos una mica en base, enllaçant al final de la presentació d'Arnau, que aquests projectes també han tingut relació amb els laboratoris d'innovació local i hem estat en aquesta col·laboració per intentar promoure i donar suport en tot el que sigui possible. Vale? Llavors, bueno, endavant, Laura. Ganes d'escoltar la teva presentació. Moltes gràcies, Martí. Hola, bon dia a tothom. Compartirem la pantalla. Ara l'esteu veient. Sí, perfecte. Endavant. Sí? Sí, sí. D'acord. Bueno, per començar, he titulat la presentació d'intel·ligència artificial i fotografies aèries. Aquest projecte va començar amb l'anàlisi de què podríem treure de la informació de les imatges dels satèl·lits satel·litals. Tots, si sou de l'administració local i de l'àmbit, suposo que heu treballat en fotografies aèries, els vols que ens feien, no?, de les imatges aèries per poder després treballar-hi i segurament que molts també utilitzeu inclús les imatges del Google i del Google Earth per intentar localitzar informació. Nosaltres ho hem aplicat amb les fotografies satel·litals, però ampliarem el projecte per incloure també les fotografies que venen de drons. Per això el títol és més genèric al parlar de fotografies aèries.
Què tenim? Tenim l'abast del territori. El municipi de Lleida, en concret, són 212 quilòmetres quadrats. Clar, realitzar totes les tasques de control, inspecció i seguiment de tot el territori realment és una feina molt feixuga. I completament manual, perquè es fa a través de desplaçaments manuals. A més, Lleida té una característica que no queden gaires municipis que encara la tinguin, que és que estem rodejats d'horta. La horta són 19.000 hectàrees d'horta. No sé si us podeu fer una idea del que representa, us he ficat aquí una de les imatges de l'horta, però intentar fer tasques d'inspecció a tot aquest terreny és una tasca molt, molt inviable. És com ficar portes al camp, no? És allò que dius, com ho farem i com controlarem aquesta zona, no? Per tant, era una part interessant del projecte, si realment podria arribar també a cobrir aquesta necessitat especial que tenim nosaltres, no? El que deia el Martí, al final has d'anar al teu territori i adaptar-te i què és el que necessita el teu territori. En el nostre cas, la nostra peculiaritat és aquesta. Funció inspectora que fa l'administració. Com tots sabeu, l'administració tenim diferents funcions d'inspecció que ens venen de diferents àmbits. Dir-vos que aquest projecte l'hem enfocat en un cas d'ús, però és extrapolable a la resta de departaments i d'àrees de l'Ajuntament que realitzen tasques d'inspecció. Tenim Guàrdia Urbana, que ja sabeu que inspecciona vehicles, inspecciona també denúncies d'incivisme. Tenim la part d'urbanisme, que tenim també tot el control de llicències d'obres, tot el control de disciplina urbanística, tot el que és els requeriments als propietaris. També tenim ocupacions de via pública, vetlladors, guals, contenedors i fins i tot els desperfectes de la via pública, no? Papeleres, faroles, etc. A més, també tenim la funció per la part corresponent inspectora, per la part corresponent a impostos. Tenim tot el que és l'IBI, el cadastre, els impostos per les obres, etc. I aquí també hi ha inspectors de camp. I també tenim la part de medi ambient o transició ecològica, doncs que necessiten saber doncs, quants arbres hi ha, quants d'aquests arbres s'han de reposar doncs, perquè s'han mort, o bé de la neteja, no? Quins contenidors hi ha, on s'està acumulant brossa. A través d'una fotografia amb el satèl·lit, que és per on hem començat, podem recuperar informació del territori aplicant l'intel·ligència artificial i que ens identifiqui tots aquells elements que compleixen un patró i que sobre els quals hem de realitzar la inspecció. És a dir, amb la mateixa fotografia podríem saber quins arbres se'ns han mort perquè s'han de recol·locar o podríem saber els desperfectes de la via pública o el cas d'ús que han fet ara dels abocaments, no? De l'acumulació de brossa. Objectius, clar, evidentment ampliem la capacitat de cobertura del territori, perquè amb una sola imatge, aplicant-li els algoritmes, tenim informació de tot el territori al mateix moment. Augmentem l'eficiència dels serveis públics, ens estalviem molt temps de desplaçaments. Promoure la prevenció i les accions proactives. Normalment, tota la funció inspectora és reactiva. És perquè hi ha un ciutadà que ens ho comunique, és perquè hi ha un agent de la Guàrdia Urbana que ens ho comunique, és perquè hi ha els agents cívics que ens ho diuen. I la inspecció d'ofici, com és de forma manual, doncs realment han de seleccionar quins són els llocs, no? Han de fer un mostreig per anar a veure on han de fer la inspecció. El fer l'anàlisi a través de fotografies aèries el que ens permet és abarcar tot el territori de cop i actuar de forma, si volem, proactiva, fins i tot preventiva, no? Quan comencem a detectar un patró, poder-li aplicar mesures o quan el patró ja hi és i cal anar a fer la inspecció, no cal esperar que algú ens ho digui. Ja podem enviar als inspectors a que ho revisin. Evidentment, això, com a conseqüència, optimitzes la capacitat de reacció i resposta. L'escalabilitat de l'eina, hem començat amb un cas d'ús. Quan tinguem els resultats, perquè ja us explicarem que estem ara a la meitat del pilot,
El que podem, la idea més endavant és escalar-ho a les altres àrees d'inspecció de l'Ajuntament i també com a objectiu el capacitar els nostres treballadors perquè comencin a canviar el xip, no? I a utilitzar les noves tecnologies per a la seva gestió. I aquí també hi ha una part de capacitació important. Què hem utilitzat? Hem utilitzat una plataforma, el GeoPlatform, en aquest cas és de l'empresa Spaisur, l'únic que també podeu trobar altres plataformes que facin les mateixes funcions. El que ens permet aquesta plataforma és incorporar totes les dades de les imatges i aplicar l'intel·ligència artificial, però també totes les altres fonts de dades que nosaltres vulguem, ja siguin fonts de dades municipals o de Catalunya, com veurem després, però també de drons, de radars, qualsevol punt d'informació que tinguem a l'Ajuntament. Llavors, dins de la plataforma se creuen totes les dades i apliquem la intel·ligència artificial i ens dona els resultats. Què tenen les imatges satel·litals? Doncs que són de molt alta resolució. És el que comentava al principi, no? Tots les acabem utilitzant a l'hora de fer les nostres anàlisis, no? És un avantatge el poder disposar de les teves pròpies dades satel·litals sense esperar que hi hagi un vol programat o sense esperar, no? que el Google, el cotxe de Google, el vingui a recollir les imatges, no? Amb això guanyem independència perquè podem decidir en quin moment ens interessa disposar d'aquestes dades satel·litals. Aquestes dades, a més, són ortorectificades i han fet un mosaic, han dividit tot el terme municipal de Lleida en una quadrícula per poder anar treballar amb els escombratges, no? I poder identificar cada zona, igual que quan se fa un escombratge de qualsevol altre tipus. El cas d'ús, monitorització de residus. No sé si us passa a la resta d'ajuntaments, però després de la pandèmia el que és l'acumulació de residus ens ha augmentat. En tenim a la zona urbana, però també en tenim a tota la zona de l'Horta, que és la que és molt més difícil localitzar-los, perquè no sempre passa alguna persona per una zona perquè ens pugui informar, perquè és molt, molt extens. Llavors, el pilot que han fet per utilitzar aquesta tecnologia ha estat aquest, no? El de que ens permetés identificar aquells punts on s'han produït una acumulació de residus. Fases del pilot, estem a la fase 3, estem al mig, a la meitat del pilot. Què cal fer per tirar-lo endavant? Primer, vam haver de configurar tota la plataforma i personalitzar-la amb la informació de l'Ajuntament. Creuar-lo amb les bases de dades de l'Ajuntament i també de l'Institut Cartogràfic, definir quin model de dades volíem, com li volíem dir a cada capa, identificar bé els paràmetres de totes les dades, perquè després, a l'aplicar la intel·ligència artificial i al valorar els resultats, fos tot més fàcil. Segona part va ser les imatges del satèl·lit. Es va fer la sol·licitud de les imatges amb una sèrie de requisits i vam tenir que esperar a que el satèl·lit anés donant voltes fins que aconsegués les imatges amb la qualitat que volíem. I ara estem en aquest tercer punt. El tercer punt és ja hem obtingut les imatges, ja tenim totes les dades, anem a aplicar l'intel·ligència. Ens ha detectat una sèrie de punts i ara són aquests punts els que estem analitzant per tal de definir el patró. És aquell punt en què la IA ha d'aprendre. Si heu treballat en projectes d'IA, ja sabeu que hi ha un punt en què la intel·ligència artificial ha d'establir el patró, s'ha d'afinar bé perquè pugui aprendre, doncs estem en aquest punt. I quan acabem aquesta part, el que farem és tornar a fer un altre escombratge, captació d'un segon, li aplicarem la intel·ligència que ja haurà après del que li haurem dit i, en principi, els resultats del segon escombratge ja seran molt més precisos. I per últim, doncs, generar aquest model, aquestes conclusions i establir un model i una sistemàtica per anar detectant de forma periòdica aquests abocaments. Configuració de la personalització. Hem creuat fons, no? Aquesta primera fase. No només de l'Ajuntament. Heu d'anar a buscar totes aquelles fonts
de dades que disposem per anar-les creuant. En aquest cas, de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya hem agafat tot el que és la xarxa hidrogràfica i les imatges satelitals que tenen. De l'Institut Geogràfic Nacional hem agafat tota la xarxa viària. I després de l'Ajuntament. De l'Ajuntament hem agafat tota la informació que tenim de cadastre, que són les referències cadastrals, però també el tipus de sòl, si és urbà, rústic, edificable, etc. Dins de l'Horta s'han instal·lat una sèrie de càmeres de lectura de matrícules per a control. Aquestes càmeres les tenim geolocalitzades. S'ha incorporat aquesta capa també a la plataforma. També tenim la ubicació de tots els contenidors. Hem incorporat aquesta capa d'informació a la plataforma i també teníem una sèrie d'abocadors ja identificats, ja sigui perquè són fitxes i són del propi Ajuntament, com ja sigui alguns punts d'acumulació de residus que ja teníem detectats. Aquesta és una imatge de la plataforma i del terme de Lleida. Aquí veieu una mica el que dèiem del mosaic, no? L'hem dividit per identificar cada quadre i per poder treballar amb més precisió dins del territori. I aquí ja, bueno, amb creuament amb les imatges satelitals. Què han fet després? La captació, no? Aquesta primera imatge dels satèl·lits per incorporar-ho a la plataforma un cop estava configurada. La petició de les imatges va ser al desembre. Sabeu que a Lleida tenim boira, som famosos per la boira, i ens va agafar el desembre amb la boira de Lleida. Vam tardar una mica a aconseguir aquestes imatges i finalment vam aconseguir, amb la qualitat que volíem, que era menys d'un 15% de nuvositat, l'1 i el 3 de gener d'aquest any. Com veieu, això són imatges del que ha anat detectant el satèl·lit, perquè us feu una idea. Aquesta zona era una possible zona que pugui tenir acumulació de residus, o aquestes altres imatges en què també s'intueix que pot haver-hi acumulació de residus. O aquesta altra, una mica perquè us feu una idea de com són aquestes imatges satelitals. I ara estem en aquesta tercera fase. El satèl·lit ens ha enviat les fotos, li hem aplicat la intel·ligència artificial, ha detectat 255 punts dins del terme, que són aquests que us he ensenyat ara les imatges, però no vol dir, estem en la fase de que hem de detectar patrons, no vol dir que els 255 punts siguin abocaments, sinó que són 255 punts que poden ser un abocament. Llavors, parlem del nivell de certesa. En aquest cas, hem establert tres nivells de certesa. Un nivell alt, el nivell 1, que probablement serà un abocament, un nivell mig, que és el 2, i un nivell baix, que és el 3. Ara, quina és la nostra tasca? Verificar aquests punts, perquè així li ensenyarem a la intel·ligència artificial quin és el patró i quins realment són abocaments i quins són, no, el que diem falsos positius. Dels 255, els que són de nivell 1 són menys del 10%. És a dir, creiem que no seran tants quan acabem tot el procés de verificació de que siguin abocaments. Com estem fent aquesta part de verificació? El que posarem en marxa és una petita aplicació pel mòbil perquè puguin anar els inspectors a identificar cada punt i introduir diferents dades del que han trobat i puguin fins i tot adjuntar una fotografia i dir-li a l'aplicació si realment era un abocament o no ho era. A part d'això, paral·lelament estem treballant amb definició de variables. Aquestes dades que recollim a la plataforma les podem creuar amb les altres dades que ja hi han ficat i treure conclusions. Estem definint quines variables hem de tenir en compte per poder treure conclusions a l'acabar el pilot. Variables com, per exemple, què? Doncs ens pot interessar
si és amb una propietat pública o amb una propietat privada. És una variable a tenir en compte. Potser hi ha més incidència en solars privats que se'ls acumula les escombraries, o bé hi ha més incidència a la part pública. Si la gent té tendència als abocaments a que estiguin més a prop dels camins o més a prop dels rius, o tenir en compte la variable de la pendent, no? Si tendeix a llocs que tenen més pendent del terreny o no. Si hi ha acumulació d'abocaments lluny dels contenedors, perquè prop dels contenedors més o menys els serveis de neteja ja ho tenen controlat. El problema és si la persona intenta allunyar-se d'on hi ha un contenedor. O bé tenir en compte si s'allunyen de les càmeres a l'horta, en el cas de l'horta, de les càmeres de lectura de matrícules, si realment la gent evita aquestes càmeres, o bé si estem parlant d'una vivenda, de que estem a l'horta, o bé de que estem en un polígon, en quina part del sòl se produeixen aquestes acumulacions d'escombraries. Totes aquestes dades que les hem recollit amb les capes que us he comentat abans, amb les dades de l'Ajuntament i d'altres fonts, les creuarem amb la detecció que faci la IA i traurem conclusions, no? Potser hem de reforçar més contenedors a certes zones perquè veiem de que estan lluny de contenedors i se n'acumulen molts. O a veure quines conclusions ens permetrà. Aquesta definició de variables és la que costa més, eh? Dius, ja tinc la informació, i ara què? No? Cap a on anem? En què la creu? En quines conclusions podrem arribar? I com a final, l'Ajuntament hem adquirit drons que els posarem en marxa aviat, i la idea és ampliar aquest projecte no només amb dades satelitals, sinó també amb la incorporació d'imatges de drons. Els drons seran un punt molt interessant en aquest projecte perquè un cop tinguem identificats tots els punts reals, no, amb certesa 1, d'abocaments, el que farem és, per un costat, podem enviar un inspector a que vagi a aquells punts en concret i si cal prendre alguna mesura que la prengui, o bé hi ha una altra solució que és enviar-li les coordenades al dron i que sigui el propi dron el que vagi a fer aquesta inspecció, faci unes fotografies com aquesta, que són més de proximitat, i fins i tot estalviar aquestes tasques de desplaçaments que han de fer els inspectors i que el dron col·labori amb tota la funció inspectora que fa l'Ajuntament. Han començat a fer proves, com veieu, es veu molt més nítidament si es tracta d'una acumulació o no es tracta d'una acumulació d'escombraries, en aquest cas estan aquí, i creiem que això li donarà un valor afegit al projecte, ja que ajuntem dues tecnologies, no? El que són les dades satelitals i juntament amb les imatges dels drons, tot a dins d'una plataforma que es creua amb altres dades i que, a més, li apliquem intel·ligència artificial, no? Al final, el punt en comú de tots és que també ho ha dit el Martí a la presentació, no? Aquestes plataformes de ciutat en què anem afegint totes les dades i les anem creuant amb altres dades, perquè la gràcia és poder-ho creuar amb altres dades. I si no hi ha preguntes o no, fins aquí una mica l'exposició del pilot i el que hem fet i en quin punt estem. Molt bé, Laura, bueno, moltíssimes gràcies, super explicació, super interessant i no, a més que tota la part metodològica de com s'està fent, les fases de l'universitat, ajuda a tenir com un... Sí, costa perquè és veure la ciutat des de dalt i no estem acostumats, i veure-la de patac des de dalt i tens tota la informació de cop, no? Quan estem acostumats més a tenir-nos que desplaçar i anar treballant ara una zona, després una altra... Però una vegada fas el canvi de xip, realment té molt potencial. Pots arribar a treure molta informació en minuts i molt reutilitzable, no? Clar, clar. No, bueno, és la intenció justament aquest canvi d'una mica de paradigma que estem parlant d'entendre la ciutat d'una forma una mica diferent. I, bueno, totes les interconnexions que n'hi ha, ara que heu parlat de drons, de com això es pot incorporar, bueno, és ja una primera fase, però, evidentment, bueno... Molt bé, moltes gràcies. Bueno, animem a tothom a, si té preguntes o vol fer-les, que faci servir la caixeta aquesta de preguntes i respostes.
La pots fer en qualsevol moment i bueno, farem, contestarem. Molt bé, bueno, gràcies, Laura. Ara passarem al segon cas d'ús, que és de l'Ajuntament de Vilaseca. El ponent serà el Ricardo González, cap de Polítiques Digitals i Innovació de l'Ajuntament de Vilaseca, evidentment. I bueno, és bàsicament una plataforma de control d'aparcament municipal, que també crec que té relacions una mica amb el que parla Laura, tenir una visió més també, un overview del que passa al municipi, que ara s'explicarà millor. Així que, bueno, endavant, Ricard. Gràcies, Martí. Bon dia a tothom. Vaig a compartir la pantalla. Ho veieu bé? Sí? Sí, perfecte. Endavant. Vale, perfecte. Bueno, doncs anem a presentar el projecte pilot que hem desenvolupat nosaltres, o estem en desenvolupament, una mica com la Laura, no? Estem a meitat del camí. I es tracta d'un sistema de gestió per al control d'aparcaments a la ciutat, vale? Llavors, bueno, per començar, bueno, centrar-nos que és Vilaseca, les característiques que té. És un municipi del Tarragonès que té 22.500 habitants, però té tres nuclis de població, vale? Un nucli més petit al nord que toca amb Reus, que és la Plana, la zona que estudiarem ara, que és el nucli amb la població més estable, i una zona que és plenament turística i de platja, que és la Pineda, i que té les característiques de municipi de costa, no? Estacionalitat i variabilitat de serveis en funció de la temporada de l'any, vale? En qüestió d'això, ja hem dit, doncs, Vilaseca està al mig de Tarragona, Reus, Cambrils, Salou, Riudoms i la Canonja, o sigui, està envoltada d'un munt de municipis. I té molt de sentit aquí també el concepte que s'ha parlat abans de solucions de regió. ¿Vale? Les solucions que s'implementin a nivell smart no tenen gaire sentit de manera individualitzada. I aquí hi ha una part del projecte que utilitzem una eina aplicada a tota la regió per beneficiar la ciutadania i tenir una avantatge competitiva. En termes de projectes de ciutat intel·ligent, ja durant aquest mandat hi ha hagut interès a nivell de govern de desplegar una estratègia d'aquest tipus de projectes. Ja s'han fet pilots, com el que s'ha mencionat de mobilitat urbana, ¿vale? Targeta de ciutadania digital i també pues, aquest projecte que queda marcat en això. Com s'ha mencionat, estem enmig d'un projecte amb fons Next Generation, en el que sí que desplegarem una plataforma de ciutat i desplegarem una sèrie de casos d'ús de manera integrada dins d'aquesta plataforma. Per com ha dit la Laura, pues, poder creuar dades i generar informació a partir de diferents sistemes que tenim a la ciutat, no? I una miqueta aquest era el context inicial, ¿vale? I anem a plantejar el que era el problema o el projecte, no? Llavors, dins de la zona de nucli urbà principal de Vilaseca, existeixen diverses tipologies de pàrquing al carrer, no? Pàrquing en bateria, temes de mobilitat reduïda, temes sobretot de càrrega i descàrrega, però no existeix una zona específica de zona blava per tal de dinamitzar certes zones, sobretot les zones que tocaven més a corredors comercials, no? I què passava? Pues, que en les hores d'horari comercial l'aparcament s'havia convertit en pàrquing residencial, no? Ocupat durant moltes hores i no permetint l'accessibilitat de la gent, no? O de la ciutadania al comerç i facilitat, no? Llavors es planteja a nivell de govern i a nivell tècnic pues, la necessitat de dinamitzar aquestes zones d'estacionament, no? Però amb una característica essencial. Hi ha altres municipis del voltant, o la majoria de municipis, que quan volen dinamitzar una zona en concreta, doncs, implementen una zona blava, una zona verda, no? Que implica que la ciutadania ha de pagar per utilitzar doncs, el temps que estigui allà ocupant la plaça, no? I aquí no es volia fer repercutir aquest cost al ciutadà. Llavors, el que es va valorar era dues línies, no? Aprofitar les zones de càrrega i descàrrega perquè es detectava que es bloquejaven durant molt de temps una zona important de la via pública només per càrrega i descàrrega, quan realment no tot el dia estan fent càrrega i descàrrega els professionals. I dos, afegir places que li deien de 15 minuts, no? per aparcar, efectuar les compres i poder marxar sense cap cost pel ciutadà. ¿Vale? Una mica aquesta és l'origen o els objectius que s'havien plantejat. Com,
Com s'implementa? Pues bueno, s'implementa, aquí hi ha un petit mapa on es defineix una sèrie de zones i es defineix el que diuen la zona taronja a la torno de 15 minuts, que són 128 places, ¿vale? Moltes d'elles, un percentatge elevat, són places que ja existien de càrrega i descàrrega. El que passa que es defineix que la càrrega i descàrrega preferentment es fa de 8 a 11, ¿vale? Del matí, que és quan s'entén que els professionals més utilitzen aquestes zones, i a partir de les 11 i fins a les 8 del vespre, aquestes zones converteixen en una zona pel públic en general per poder aparcar 15 minuts en aquesta plaça i poder efectuar les diferents compres o el que sigui necessari. Es permet també reutilitzar aquests 15 minuts o renovar-los. ¿Vale? Quan s'acaben aquests 15 minuts, es permet al ciutadà tornar a renovar aquest espai, ¿vale? per si no ha finalitzat. Això, per què s'efectua això de 15 minuts? Perquè prèviament ja s'havia fet una experiència que amb 14 places davant de centres de salut o farmàcies, en el que es delimitava 10 minuts la possibilitat que un ciutadà aparqués davant d'una farmàcia, un centre de salut, per fer alguna tramitació ràpida. I vam veure que era una bona solució. A banda de les zones de càrrega i descàrrega, s'implementen zones noves, cures de 15 minuts, ¿vale? Que es permet que de 8 a 8, 12 hores, i amb els migdies exclosos, doncs es permet aparcar de manera preferent per fer aquest tipus de compres. ¿Vale? Vale, un cop ja hem definit les zones, hem definit el model del servei hem de plantejar com gestionem aquests tíquets, no? Com genero aquest tíquet de 15 minuts, no? I més plantejant que no hi ha parquímetres, perquè com no hi ha zones blaves, doncs no hi ha possibilitat de que físicament, no? Un ciutadà vagi a algun puesto i generi un tíquet per 15 minuts. Llavors, tenim dos línies de treball aquí. La primera, que és generació de tíquets a través d'una aplicació que va néixer en origen per gestionar zones blaves, ¿vale? Que és l'aplicació Aparcar. Aquí al Camp de Tarragona és una aplicació que està bastant extensa i per això parlava de regions, ¿no? Va néixer a Reus i Cambrils, aquesta aplicació, i està desplegada a Reus, Cambrils, Salou, Tarragona, Valls i algun municipi més de costa. I, per tant, és una aplicació que és coneguda pels ciutadans de Vilaseca i que moltes vegades ja devien tenir instal·lada en el propi mòbil per la pròpia circumstància de la ciutat, que està envoltada de totes aquestes ciutats que ja tenien aplicació. Nosaltres, en comptes de generar un tíquet de zona blava i cobrar, doncs generem un tíquet de 15 minuts sense cap cost, renovable a través de l'aplicació. Vale. Això està molt bé per la gent, diguem, que té capacitació digital per tenir aquest tipus d'aplicacions, però també ens deixem de banda la gent que o no vol instal·lar-se aquest software al mòbil o no té la capacitat per fer-ho. Llavors, sorgeix la possibilitat d'efectuar un projecte pilot de la mà del laboratori i de la mà d'una empresa que té seu local a Vilaseca, que es diu Parhel, per controlar l'ocupació i el temps a través de sensors. ¿Vale? I és una mica la doble combinació del projecte que hem fet aquí. Llavors, com s'implementa lo de la sensorització. Com es veu aquí, s'ha dissenyat un model de pintura, no? a la via pública, taronja, on s'indica que són 15 minuts d'aparcament i s'instal·len tant sensors com places si s'identifiquin a la via, ¿vale? en les diferents zones. El sensor, com veieu, doncs són com 10 centímetres de diàmetre i una alçada, diguem, d'un parell de centímetres. També hi ha un model encastable i aquest sensor el que fa és detectar quan es posiciona un cotxe damunt seu. ¿Vale? És un sensor magnètic, ¿vale? que detecta la posició d'un vehicle al damunt i comunica que la plaça està ocupada. Simplement diu ocupat i deixa d'ocupar. ¿Vale? El proveïdor de la solució és especialista en sensorització de parking indoor. ¿Vale? I també pues, ells volien provar la seva tecnologia i els nous sensors en un ambient de via pública i obert. No? I, per tant, diguem que el benefici és mutu. L'Ajuntament permet controlar aquestes zones i el proveïdor valida la seva tecnologia i comprova com de robust és el sistema per ciutats. No? Hi ha dues tecnologies que també s'està provant i una d'elles s'ha mencionat aquí en la presentació,
Sí, la última foto es veu un repetidor allà a la farola, que és una antena a l'hora, ¿vale? I això, diguem que en una àrea d'un carrer, posem mig quilòmetre, el sensor s'envia la informació a aquest repetidor a l'hora i el repetidor a l'hora ho envia a una plataforma cloud que té el proveïdor i la qual tenim accés per treballar les dades i gestionar, que ens permet el control de totes les places de parc. Un segon model de sensors que també s'està provant és el que no utilitza aquestes, diguem, aquestes xarxes d'àrea extensa i d'ample de banda curt, i utilitza tecnologia eSIM, vale? I també s'està validant aquest tipus de sensor per validar una mica el model. A nosaltres també ens serveix per aprendre tot aquest tema de comunicacions i xarxes multiserveis, diguem, d'abast municipal inalàmbric, no? Perquè precisament, com cada cop més anirem a desplegar sistemes a la via pública, necessitarem xarxes pròpies per gestionar-les, no? I una mica també ens serveix d'aprenentatge i estudi de cobertures, capacitats i demés. Vale? Bueno, i una miqueta què tenim a partir d'aquí, no? Dir que són 140 places identificades. Ara mateix, en el moment que estem en desplegat i estan operatives, 48. I estem desplegant progressivament a nivell de via pública la comunicació dels diferents sensors. I llavors doncs, tenim un dashboard, un panel de control senzill que pot utilitzar la policia o qualsevol que vulgui gestionar l'ocupació dels diferents llocs, on es mostra els sensors per cada zona i en vermell aquests sensors que diguem, s'han passat del temps de 15 minuts estipulat. Vale? Tot això és configurable i estem estudiant si 15 minuts és suficient o s'amplia o no, però tenim d'una manera fàcil la comprovació que a nivell físic, amb informació real del sensor, aquella plaça està ocupada o no. Vale? Què més tenim? Tenim aquell és un dashboard de gestió ràpid per saber l'ocupació i tenim una eina de gestió, que és la plataforma cloud que ens ofereix el proveïdor, en la que tenim mapificada tots els sensors i els podem gestionar. Vale? Podem obtenir informació puntual o podem obtenir una sèrie d'informes, que és en la fase també que estem ara mateix. O sigui, hem generat un volum de dades bestial i ara hem de fer l'anàlisi per gestionar el coneixement. No? Tenim informes des d'ocupació puntual, quantes rotacions es produeixen, quin percentatge de rotació, etc. etc, etc, no? Tots els informes possibles sobre l'ocupació dels diferents llocs. I per què ens serveix tot això? No? Òbviament, en el disseny que van fer els tècnics sobre com definir les places de 15 minuts, es van definir les zones que es pensaven que necessitaven alta rotació. Doncs estan sortint que potser ens hem passat de no en excés de zones de 15 minuts i hi ha altres zones que potser hauríem de definir més espais per més aparcaments i una mica millorar les polítiques públiques i la gestió municipal en aquest sentit i fer una gestió més real del que és el pàrquing a Vilaseca. No? Què més tenim? Tenim la part real, no? El que ens dona el sensor, i tenim la gestió que ens fa l'aplicació d'aparcar, que també ens dona informació molt valuosa, amb el sentit de que podem determinar les hores on hi ha més demanda de zones de dinamització de 15 minuts i podem estudiar els carrers que també tenen més demandes. I, bueno, dir que això es va posar en marxa a finals de desembre, ja tenim 1.200 usuaris únics, han gestionat 13.200 tíquets, o sigui que, en principi, el funcionament del sistema és bastant, bastant positiu i, bueno, malgrat que tots els canvis costen, doncs, en principi, el sistema és robust i està operatiu perfectament. Vale? I una mica de conclusions molt senzilles sobre això. No? Malgrat dir que estem a mitges del projecte pilot i encara hem de treure-li suc a totes les dades que tenim. Vale? Què tenim? Pues dades reals sobre l'ocupació de les zones d'aparcament dinàmic. No? Amb això ens permetrà fer estudis sobre la mobilitat urbana real. Vale? Què més es pot treballar? I també s'ha plantejat, pues poder, com hem sensoritzat o volem sensoritzar moltes places, podem oferir informació en temps real sobre l'ocupació d'aquestes places. No? Guiat dinàmic a la ciutat, no? per trobar el pàrquing. No? Com el mateix a un pàrquing indoor que pots dir quantes places queden a una planta determinada, doncs intentar fer-ho a la ciutat. No?
què més es pot plantejar i la tecnologia ho permet, però encara no hem desplegat. Pues, al igual que si un ciutadà té l'aplicació Aparcar al mòbil i aparca, el sensor té capacitat com per enviar una notificació push via NFC al terminal i, per tant, activar, si l'aplicació està ben configurada, activar l'emissió d'aquest tiquet a través d'aparcar de forma automàtica sense que el ciutadà hagi de fer res, no? O que se n'oblidi d'això, no? Bueno, això és una prova de concepte molt important per avaluar la tecnologia i mantenibilitat, sobretot d'una xarxa gran de sensors, no? Estan sortint problemes, òbviament, perquè la via pública és complexa, hi ha molts casos a controlar, però ens serveix per això, per aprendre precisament què hem fet bé i què és el que no hem fet bé, sobretot, vale? I també és una plataforma oberta, tenim APIs per integrar-nos amb altres sistemes i aquesta pues, també serà una font d'informació important sobre la plataforma de ciutat que desplegarem, jo crec que a finals d'aquest any. I bàsicament, una miqueta, és el nostre cas que volíem compartir, aquest és el meu contacte. I si teniu qüestions o preguntes, pues, amb molt de gust intentaré respondre-les. Molt bé, molt bé, molt bé, Ricard. Bueno, igualment superinteressant, crec que també una mica en la línia del que hem estat parlant durant tota la jornada, la capacitat de conèixer millor com funciona i com encaixarà també això al servei de ciutadania és vital. O sigui que, bueno, també ganes de veure com acaba evolucionant el projecte i les conclusions que traiem. Molt bé, gràcies. Super, moltes gràcies. I bueno, ara ja passem a, si no hi ha preguntes, passem a la darrera ponència de la sessió, on el Marc Solsona, alcalde de Mollerussa, ens comentarà bueno, una mica l'estratègia Smart Pilots que s'estan fent allà i bueno, quina visió té el municipi davant d'aquestes estratègies. Així que endavant, Marc. Gràcies. Hola, molt bon dia. Gràcies, Martí. Gràcies també a tots els que esteu avui connectats amb aquest espai. Bé, bàsicament jo us explicaré una miqueta el relat, el perquè, la motivació de perquè una ciutat com Mollerussa està en projectes de Smart i això què és el que implica i quin valor afegit com a ciutat li donem amb aquestes estratègies. Jo no us faré un PowerPoint dels projectes en si, us faré un relat, diguem-ne, molt estratègic sobre el que suposa o no per un municipi fer l'aposta de Smart City i al final de com ens adaptem als nous temps i què apliquem des de l'administració. Tancarem el WhatsApp perquè, si no, això pita tota l'estona. D'acord. El primer és l'objectiu de Mollerussa és una ciutat que té 7 quilòmetres quadrats de terme municipal. Només 7 quilòmetres quadrats. Per tant, és una ciutat petita, compacta, en la qual hi viuen prop de 15.000 habitants i, per tant, ens permet fer Mollerussa mostrar-la com un espai, com un entorn real per poder aplicar projectes pilot a tot el municipi. A vegades s'implanten projectes en barris o en zones concretes. Nosaltres podem oferir, a diferència d'altres capitals de comarca, que per la nostra dimensió, qui vulgui testar el seu producte en un entorn real, nosaltres li podem oferir tot el municipi. Per això som una ciutat Smart Labs, una ciutat laboratori, diguem-ne, de Smart, amb la idea d'intentar doncs, posar a disposició de la tecnologia, de les empreses, dels emprenedors, de les startups, el nostre ecosistema real per poder testar el seu producte. En quins termes de producte? En tots els termes. En termes de mobilitat, en termes d'emissions, en termes de soroll, en termes d'atenció i seguiment també personal, amb sistemes de rec, amb aplicacions de comunicació per a la nostra ciutadania. És a dir, fer un mix en el qual trobem l'oportunitat i intentem generar també doncs, com ho testem a tot plegat. La pregunta que ens fem molts ajuntaments és cal ser Smart Lab? Quin valor tenim les ciutats per fet de que puguem tindre ese laboratori Smart? És necessari? En moments de crisi cal que gastem diners o intentem dedicar molt de temps a tot d'experiments de testatge de producte? Cal que... Cal? És necessari o no? Moltes vegades ens fem aquesta reflexió perquè la immediatesa del dia a dia doncs ens fa estar molt al dia d'un concepte d'administració més de gestoria que no pas d'un concepte d'administració, diguem-ne, que projecta estratègicament el seu futur de la seva comunitat a través d'adaptar-se als nous temps. I nosaltres el que fem és dir, sí, cal, és necessari, i tot allò que puguem avançar en el testatge ens servirà també per poder decidir no si apliquem o no per millorar el dia a dia de la nostra gent, que al final és en qui ens adrecem. I més en un moment en el qual la burocratització de l'administració
ens posa en debat un concepte que penso que l'hem de recuperar i que penso que el concepte SMART ens ajuda. L'administració va néixer per servir als ciutadans. I avui en dia, fruit de la burocratització, l'administració no està servint directament als ciutadans. Els ciutadans estan en la part final de qualsevol procés, no en la part inicial dels seus processos a nivell de relació d'administrador i administrat. Per cobrar, sí. Per cobrar, la ciutadà està en el primer dels processos. Però tot el que és la gestió, la relació amb l'Ajuntament en el seu dia a dia, en la seva via pública, acaba sent, en els expedients, acaba sent al final. I això alenteix, provoca desencís, la legislació és molt complicada i, per tant, no ajuda. Per tant, els projectes SMART ens ajuden a situar les persones en el principi dels diferents processos. I això penso que està bé, perquè això és disruptiu amb el que està fent i s'està legislant a nivell del sector públic. Nosaltres vam començar el 2016, vam definir una àrea, diguem-ne, de laboratori SMART, on hi teníem concentrat la majoria d'equipaments de salut, educatius, esportius, d'oci, fires, mercat setmanal. Vam definir un espai on s'hi poguessin testar coses directament i llavors vam començar a arrencar el 2016 amb el que seria una prova i a la majoria amb empreses de les Terres de Lleida i també algunes a nivell nacional i alguna, com us explicaré al final, una de multinacional també, com pot ser Cisco, amb un tema específic d'atenció a les persones. Vam testar l'avaluació acústica del municipi de Mollerussa amb creuament amb dades al mig de la carretera nacional 2, per franges horàries. Això ens va provocar també definir, no només saber el testar els sorolls, vam també saber els fluxes i això ens va donar també una miqueta de concepte de començar a treballar també amb dades obertes i com també aprofitem la tecnologia per informar-nos i poder decidir estratègica amb valors objectius de cara als nostres testatges. Vam també amb temes de mobilitat, vam situar a través d'una empresa que es diu Texidel, el que se'n diu un Street Flow, un lector de matrícules, diguem-ne, que volien testar per una empresa d'autopistes d'Oslo, doncs van decidir que feia falta testar aquest lector de matrícules amb un únic suport, en un lloc on a l'estiu hi fes molta calor, a l'hivern hi fes fred, hi hagués boira, hi hagués tots els canvis climàtics. Nosaltres, com ha dit abans la Laura, a l'Ester de Lleida tenim aquestes singularitats i teníem instal·lat a Mollerussa i encara tenim tots uns panells de lectors de matrícules que ara s'ha complementat també amb uns nous sensors també per incorporar càmeres d'alt rendiment, diguem-ne, en detectors d'imatge per temes d'infrarojos, per tot el tema d'avançar amb la lectura de matrícules encara molt més acurada. Per tant, és un pilot que neix el 2017 i que el 2023 encara està evolucionant en el seu testatge amb les noves revisions, els nous acords que tenim amb l'empresa. Això que ens dona? Ens dona moltes dades pel tema del pla de mobilitat, ens dona tot el tema, ens dona tota una sèrie d'informació que ens permet articular coses. També vam provar de fer, i va ser llàstima que no vam acabar, vam una comunitat de rescatadors cardíacs, que això era una cosa molt xula, que era, bàsicament, ara teníem l'administració, es dedicava a posar els rescatadors, els convertir territori cardioprotegit, col·locàvem els desfibriladors en instal·lacions municipals i ja està. I això ja havíem complert, ja érem cardioprotegits. Però la pregunta que ens fèiem era, però la gent no sap fer servir si passa alguna cosa? Podem respondre en temps i forma si passa una incidència al mercat setmanal enmig d'una fira o en qualsevol esdeveniment? Cal que hi hagi sempre un responsable del cardio? I llavors el que vam generar va ser unes formacions i vam començar a generar una xarxa de rescatadors de cardioprotegits, que és com si fos una xarxa social en la qual jo he fet el curset, jo sé com funciona, estic connectat pel mòbil i si hi ha una incidència d'algun cas en concret, doncs jo em geolocalitzo on soc perquè jo pugui anar ràpid a buscar i a fer l'atenció directa abans que arribi també als serveis mèdics. Era aquesta xarxa comunitària que van fer molta formació, va funcionar força bé, però al final no vam aconseguir la massa del 10% que ens demanaven de població per poder articular i generar realment una xarxa gran. Per tant, va ser un pilot fallit, però que va servir també per sensibilitzar amb tot el tema de les ciutats cardioprotegides. També tenim, lògicament, sistemes de testatge de REC, diguem-ne, soterrat, amb la tecnologia LoRa que també han explicat abans els nostres companys. En aquest cas d'aparcaments, aquí és en tema de sistemes de REC per optimitzar estalvi d'aigua i tot el que això també significa. Ara en tenim una en marxa que potser haureu vist, perquè és dels pocs llocs on hi ha,
que és unes papereres intel·ligents que de peu de carrer, de via pública, que el que et fan és que tu ara estàs pensant al reciclatge sempre amb contenedor de brossa. Jo reciclo a casa i després a la nit o al vespre o quan sigui em vaig a llançar el contenedor, el rebuig, el paper, el vidre, el plàstic o el que sigui. Per tant, fem un reciclatge, diguem-ne, finalista per ús domèstic. Però jo si em vaig a comprar un croissant en una pastaderia o vaig a comprar un producte en una botiga, a les papereres del carrer, allà no recicla ningú, perquè allà són d'un únic dipòsit, no? El que hem fet nosaltres és incorporar unes papereres que tenen els diferents sensors d'emplenatge, en el qual les diferents seccions, per fer una proposta, un pilot de residus, de selectiva, no de quilòmetre zero, sinó de metro zero. És a dir, que del nostre carrer via pública puguem també fer tot el tema de piles, el tema del paper, totes les diferents fraccions. A més, a cada paperera hi tenim un sistema de wifi de mitja hora obert, vinculat a l'espai de la paperera, i tenim també carregadors de USB per poder carregar els mòbils i el que convingui. Van amb unes planxes de plaques de solars i també et permet una publicitat estàtica i mòbil en els mateixos elements de les papereres. Fa que siguin les papereres més... On hi ha aquestes papereres és l'espai més net que tenim, perquè és un espai que, a part de llançar la brossa, aprofites per carregar el mòbil o aprofites per també socialitzar a l'entorn d'aquest espai, doncs estan nets, no tinc problemes, tinc molts problemes en d'altres llocs, però amb aquests la gent ho respecta i és un espai, diguem-hi, que està funcionant força bé. Tenim 12 d'instal·lades, estan funcionant, tenen un mica d'impacte visual, però es poden tunejar també amb motius turístics del municipi i penso que és un experiment que està funcionant força, força bé. I a més teníem la sort que el nostre partner, que era Solar Outdoor Media, tenien, bueno, gent en relació amb Mollerussa i amb la nostra ciutat i vam poder també doncs, fer l'entrada molt, molt i molt bé. I ara estem actualment, per tant, amb un projecte amb Cisco. Cisco és una multinacional de les noves de les tecnologies. Jo me'n recordo que em mirava en qualsevol sèrie quan érem més joves d'una videoconferència havia la pantalla de Cisco, per tant, és de les pioneres en el que sigui la relació entre les persones de com comunicar-nos, com relacionar-nos més enllà de la presencialitat. I aquí van fer, durant la pandèmia, van desenvolupar un pilot que era per a aquella gent que vivia sola, que era gran, que no tenia entorn, que era dependent i que, per tant, per temes d'alerta, per temes de socialització, s'havien de quedar a casa. I, per tant, van inventar un dispositiu en el qual, molt simple, podien tocar en cas de que volguessin parlar amb algun conegut o alguna part assistencial, però la part relacional era la diferencial, que era aquella que dius, jo estic mirant el futbol, no vull veure sol, però em puc connectar amb els meus entorns, les meves comunitats, perquè poder-lo veure conjuntament i poder també socialitzar. Això va anar molt bé, ha funcionat molt bé amb la gent gran i la gent, sobretot, més dependent, i el que fa a Mollerussa és donar un entorn més al cargol i l'apliquem en col·laboració amb una entitat del món de la discapacitat, doncs amb persones amb diferents capacitats, amb gent que amb discapacitats, diguem-ne, funcional, mental, amb física, amb una associació d'aquest tipus, per també mirar com adaptem aquest sistema de funcionalitats en el dia a dia de les nostres, de la residència o de la gent que tenim amb l'empresa també i amb l'entitat Acuda'm. Per tant, és un programa social que està en fase de treball i s'ha fet també, el Martí ho coneix, hem fet també les reunions amb Cisco, hem fet amb la Generalitat, hem fet ja les reunions també amb l'entitat que ho ha de dur a terme, ha encantat la idea i ha funcionat molt i molt bé, per tant, és un tema que està ara a punt d'arrencar i penso que funcionarà molt bé perquè obrim una miqueta i apliquem la tecnologia també amb aquelles realitats existents que tenim. A vegades també pensem en tot menys el que tenim al costat i al dia a dia. I penso que la gràcia de les smart ciutats intel·ligents és una resposta en aquelles realitats existents amb una nova, amb tecnologies que ho puguin fer tot plegat més fàcil. Si aquí apliquem també de que avui en dia qualsevol actuació que faci l'administració, l'Ajuntament o qui sigui, ha d'estar tota en un llenguatge d'Agenda 2030, d'objectius de desenvolupament sostenible, d'ODS, amb totes aquestes idees, doncs penso que aquests projectes encaixen molt bé, la part de mobilitat amb el tema d'emissions i reducció d'emissions,
el tema dels sorolls en el mateix, en el tema de la qualitat del que seria de l'aire i tot el que això implica, amb el tema de l'acompanyament a les persones, també penso que és molt important en aquesta posta per lluitar en contra la solitud i per buscar també millores, amb el tema energètic i de millor eficiència amb els sistemes de rec. Però, en definitiva, jo penso que nosaltres estem creant un mix en el qual estem treballant 10, hem treballat ja 10 projectes a la vegada. Ens van premiar també per fer una aposta d'una app que es diu Eàgora, que és una startup que es va evolucionar i que nosaltres la vam testar de bon principi en unes condicions molt avantatjoses i que vam ser premiats per l'Associació Catalana de Municipis per la posada en funcionament, que bàsicament consisteix en que l'Ajuntament sempre té una visió unidireccional a vegades amb la ciutadania. No? Jo em comunico, jo tinc un instrument que em comunico amb vosaltres. Però el que fem aquí és un canvi disruptiu. Nosaltres fem una aplicació que té una forma de xarxa social. Per tant, és com un format molt d'Instagram, de xarxa social, molt més atractiu, que permet comunicar-me jo, però també que la gent es comuniqui directament, que pugui publicar a l'app de l'Ajuntament, que pugui convocar els veïns a fer una quedada, a fer una batuda de neteja o a manifestar-se a la plaça de l'Ajuntament en contra de l'alcalde. És un instrument que, en contra dels paràmetres de la vella política, en la nova política, aquests instruments de socialització i de fer-ho fer-ho proper a tothom, doncs hi ha riscos, entre cometes, que puguem tindre, però penso que també està tenint molt bona recepció perquè et permet també canalitzar tot el tema de les incidències de via pública, tot el tema dels ticketings, tot el que seria cites prèvies, reserves d'entrada, gestió d'equipaments municipals, agenda única, mil i uns conceptes molt reivindicats, que a vegades quan són reivindicats sembla que s'acabi el món si no els tens, i un cop doni solució i els tens, doncs ja està. Vull dir, la gent no ho fa servir a vegades. Per tant, també nosaltres ens ajuda a testar aquelles, a posar en certa mesura la realitat del que això ens demana. Si a més a més hi apliquem que tot el tema d'Smart, que va començar el 2016 i està tenint bastanta tirada a nivell de Mollerussa amb el que això ens implica, doncs el que hem aconseguit també és la creació d'un institut d'emprenedoria i innovació de Mollerussa, en el qual, que penja del patronat de fires de Mollerussa, en el qual aquí farem l'acompanyament, diguem-hi també a l'emprenedor, en aquella gent que no només vulgui testar producte a nivell empresarial a Mollerussa, sinó aquells que vulguin emprendre i innovar en algun nicho de mercat a Mollerussa, doncs tingui també la cobertura jurídica perquè puguem fer l'acompanyament professional que així també toqui. Jo penso que són tot d'elements, són d'estructures de ciutat, relats que ens projecten de cara al futur, que ens fan mirar a 10, 15, 20 anys vista i que al final són els més estimuladors, perquè jo us ho dic sempre, i vosaltres que sou tots del RAM, en l'Ajuntament ha de gestionar, sí, però no ha de ser una gestoria, només. Ha de tindre visió, ha de saber com es posiciona estratègicament en els diferents mercats per poder-se projectar com a municipis. Les noves tecnologies, el concepte smart és un concepte molt xulo de dir, però molt difícil també d'aplicar, perquè tot ens podem omplir la boca en projectes, però al final s'ha de poder veure, tocar i avaluar, i per això hi ha la Generalitat a darrere, perquè no sigui el que fem, no sigui fum, sinó que siguin realitats plausibles, que les puguem testar i les puguem avaluar. I si som capaços d'anar avançant en el tema del concepte de ciutats intel·ligents, de mica en mica també farem l'objectiu, que és fer la vida més fàcil el dia a dia de la nostra gent, en via pública, en temes de qualitat, en temes d'eficiència, al final en temes també de com tots plegats puguem ser més bons ciutadans i ciutadanes. Per tant, res més. La meva intervenció en aquest sentit era destacar la utilitat de fer aquesta aposta per ser ciutat Smart Lab, que nosaltres hem tingut projectes d'èxit i projectes que no han funcionat, que per això és la prova, l'assaig-error és importantíssim i hem d'estar oberts amb aquesta a poder també equivocar-nos, que nosaltres ens brindem a escoltar. Nosaltres, les ciutats com les nostres, només podem competir en la singularitat, per tant, no podem fer el que tothom fa, hem de fer coses diferents, i hem d'intentar fer coses diferents és a fer aquestes apostes que us he explicat a dia d'avui, i que si qualsevol vol veure això que us he explicat en un entorn real, de veritat, que es pugui tocar, veure, avaluar, doncs a disposició perquè es pugui fer. Molt bé, bueno, moltíssimes gràcies, Marc. Crec que també com a tancament d'aquesta sessió és molt útil perquè hem vist com
tota la diversitat que abarca la, bueno, la innovació, el concepte de ciutat intel·ligent, de tots els àmbits que es toquen. Crec que també des de la perspectiva d'una ciutat com Mollerussa és molt, molt adient aquesta imatge que has fet i bueno, la importància de municipis com el vostre i els beneficis que ha portat la innovació en aquest sentit. O sigui, que moltíssimes gràcies per aquesta visió general de l'estratègia, perquè crec que és molt útil i que ajuda a arrodonir una mica tot el discurs que s'ha fet durant el dia d'avui. Si em permets una cosa que m'he descuidat, sí, tot però... això és, com diem, és la missió estratègica. Nosaltres tenim una missió, ens marquem cada 4 anys una missió estratègica com a ciutat i el 2019 ens vam marcar una que deia que davant d'aquest entorn tan complex on les oportunitats hi són però cada vegada seran més difícils i selectives, nosaltres ens vam decidir que la nostra missió i tot el que fem ho conjuguem amb la missió passava que a nivell d'oportunitats, nosaltres no volem que les oportunitats passin de Mollerussa, sinó que volem que passin per Mollerussa i a poder ser que passin a Mollerussa. No? I amb aquest D per A és el que ens situa, dius, és important fer això? Sí, perquè això ens resitua i passa l'oportunitat per aquí. Ho podem fer a Mollerussa? Millor. M'explico? I amb aquest concepte estratègic és el de la captura de les oportunitats, que també en el concepte SMART estem molt ben situats. Totalment. Totalment, totalment. D'acord, doncs, bueno, moltíssimes gràcies, Marc. Superinteressant la intervenció. Però no sé, deixo un minutet per si algú vol fer alguna pregunta, si algun comentari a fer respecte a qualsevol dels ponents que encara tenim aquí. Bueno, bé, una mica com a conclusió és això, és... Crec que hem fet un viatge des de l'inici, des de la part com més global, ciutats, com estem, quina situació hi ha, com dintre del model Smart City intentem respondre a aquestes necessitats. Ja han aterrat una mica Catalunya a nivell regió i després ja més a nivell municipal. Crec que també hem vist l'utilitat d'aquestes visions a nivell estratègic, a nivell d'entendre la realitat del municipi i com tot això és al final a benefici de la ciutadania. Bueno, veig que no hi ha moltes preguntes, estem a l'hora que ens hem marcat. Així que, bueno, veig una aquí, de la Maria Carmen Brullet. Moltes gràcies. Res, Maria Carmen, m'alegro que hagi sigut d'utilitat i sí, evidentment. S'haurà dir que estem a disposició de qui faci falta. Els contactes dels ponents els podeu demanar en cas de que sigui necessari. Es poden concertar alguna cita si teniu algun dubte en concret o si a nivell del vostre municipi voleu treballar alguna estratègia en concreta que hem parlat aquí. Doncs, evidentment, sempre encantats de fer-ho. Us farem arribar les presentacions i tot això també queda gravat al canal de l'Escola d'Administració Pública, en cas que es vulgui tornar a veure o compartir dintre amb altres companys de l'entitat. Vale? Així que, bueno, res, si us sembla bé, donem per tancada la sessió. Gràcies a tots els ponents de nou per tota la informació que heu compartit. I, bueno, ens trobem a la propera, que esperem que sigui aviat. Moltíssimes gràcies.